En Víctor Braojos ha composat 4 hores de música basades en les construccions arquitectòniques modernistes de Manel Raspall. Aquest ha estat el seu treball de recerca amb el que ha guanyat el Premi Camí Ral, que otorga l'Associació Cultural de Granollers als millors treballs d'àmbit i temàtica comarcal. La suite que ha creat es basa en les històries que s'amaguen darrere de 4 racons modernistes de Cardedeu. La feina d'en Víctor va començar fent recerca de l'època i la vida d'estiuetx. També va visitar els edificis i va parlar amb els seus propietaris per conèixer les vivències d'aquelles parets. A tot produeixen una sensació, una emoció, no? Pots sentir tristesa si la persona aquella t'explica quan va venir la Guerra Civil, doncs el que va passar realment, no? Records molt durs. Tot això a tu t'afecta d'alguna manera i a partir d'aquesta sensació que tu reps, et poses al piano i realment busques la melodia o la música que millor s'adapti a aquest sentiment. En Víctor va començar estudiant música a Cardedeu, ha passat pel Conservatori de Granollers i ara es prepara per entrar a l'Escola Superior de Música de Catalunya, l'ESMUC, a més d'enfrontar-se a la selectivitat. Tot i que no descarta altres facetes de la professió, ell prefereix centrar la seva trajectòria a la interpretació de la música clàssica.